Queda menys d'una setmana per la diada de l'11 de setembre. Les entitats sobiranistes fan una crida perquè la manifestació a Barcelona torni a ser multitudinària i avui el que volem és conèixer una mica com serà aquest esdeveniment, que ja us diem que queda menys d'una setmana, serà dimarts de la setmana que ve. Per això ens acompanyen en Josep Ferrés i la Núria Bataller, que són el coordinador de l'ANC d'Olot i la presidenta d'Òmnium Garrotxa. Benvinguts. Hola, Aquest any la diada es fa sota el lema Fem la República Catalana. Per què s'ha triat aquest lema? Bé, aquest lema el que fa és recollir el moment actual. No? Les edicions anteriors de la manifestació de l'11 de setembre el que demanaven precisament era la independència de la nostra nació i després a partir de l'1 d'octubre, doncs, després del referèndum, després d'haver guanyat el referèndum, doncs, que el nou estat doncs, tingués forma de república. Els fets han fet que tot el projecte quedés ajornat i el que vol dir aquest lema és reprenem el camí, que ara el que toca és fer la República Catalana, fer una república efectiva que reculli doncs, l'esperit de llibertat i de restauració dels valors democràtics que avui estan una mica tocats. Això és el que, en context, no? El que volem amb el lema. Correcte. Amb la manifestació, pel que fa, diguem, als fets, més enllà del context, què és el que es farà en la manifestació de Barcelona? Com s'ha plantejat aquest any? Aquest any, la manifestació, omplim la Diagonal i hi ha 37 trams, comença a la plaça de les Glòries i acaba al Palau Reial. I llavors, el que s'ha plantejat és una onada de so. Com es farà? A les 17:14, en el tram 37 es tirarà com un petard, en aquell moment es demana silenci absolut, i llavors, a mida que va venint la onada de so, que serà amb les banderoles que els voluntaris aixecaran a cada tram, la gent haurem d'aixecar les pancartes i començar a cridar. I aquesta onada s'anirà afegint. A mida que es van afegint els trams, el crit serà més fort fins que arribi a l'escenari. Això és una mica com serà la manifestació. Tenim un vídeo que ho explica, us sembla, si el veiem, així queda segur que tots queda clar per tothom. Sí. Doncs veiem el vídeo que explica com serà la manifestació de Barcelona de l'11 de setembre. Aquest 11 de setembre serà diferent. Anirem a Barcelona a reivindicar el mandat de l'1 d'octubre, fer la República Catalana. No surtis de casa sense la samarreta corall de la Diada per la República, inspirada en la brida de l'urna de l'1 d'octubre. Gràcies a les samarretes hem pogut finançar totes les campanyes. Vine amb la pancarta que vulguis. Aquest any, el protagonista serà la teva veu, el teu missatge. Et volem sentir. La Diada per la República Catalana tindrà lloc a la Diagonal de Barcelona. I a les 4 de la tarda tothom haurà de ser al seu tram. A les 17:14 caldrà estar en un silenci absolut per donar el toc de sortida a la gran onada. L'onada començarà al tram 37 a l'alçada del carrer Castillejos i s'estendrà fins al Palau Reial. Un coet marcarà l'inici de l'onada i les banderes corall de la República Catalana que portaran els voluntaris en marcaran el ritme a mesura que avanci. Serà necessari restar en silenci fins que l'onada passi pel teu tram. Mentre esperem que l'onada arribi, mantindrem les banderes, els cartells i tot el que portem abaixat. Ho aixecarem quan ens arribi l'onada al nostre tram. Una vegada hagi passat l'onada pel nostre tram, seguirem fent sentir la nostra veu fins que tota la Diagonal sigui un clam per fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Aquesta diada vine a reivindicar el que tots vam defensar l'1 d'octubre. Vine i fem la República Catalana. Inscriu-te a diada.assemblea.cat. Així és com serà la diada, no? Aquest final amb un clam, cadascú amb la seva veu, cadascú amb el crit i la pancarta que ell vulgui aixecar o vulgui hagi preparat des de casa. Serà important també per la diada, ho hem vist ara en el final del vídeo, inscriure'ns. A Olot el tema dels busos ja el tenim tancat, però tot i així tothom qui vulgui encara es pot anar afegint, inscrivint-se i anant pel seu compte, no? Sí, sobretot és molt important la inscripció perquè facilita moltíssim l'organització. Com sabeu, doncs,
des de la primera vegada que es va fer una manifestació gran, o sigui, el recorregut de la manifestació doncs està dividit en trams i cada comarca o cada grup de comarques té assignat un tram. A la Garrotxa ens toca el tram 17. Pues és important perquè organitzativament ajuda molt a l'organització saber quina serà l'ocupació d'aquell tram i preveure doncs si calen més punts de diguéssim, per donar suport d'aigua, si calen més voluntaris, etc, etc. A més a més, ens ajuda a valorar quina és l'evolució durant els anys d'assistents a la Diada, tot i que sempre hi ha molta més gent que no pas la que realment està inscrita. Però a efectes organitzatius és essencial que tots ens inscrivim. Pel que fa als busos que sortiran de la comarca, ja els tenim tancats, ho dèiem, una mica quin són el número que finalment tindrem i per les persones que vinguin, que potser ara no se n'en recordin gaire, quins són els horaris que sortirem? Mira, de la comarca sortiran uns 30 busos i llavors cada persona que ha vingut a comprar el tiquet té un tiquet, allà està especificat també l'horari i tot plegat, però bueno, recordem-ho. Sortim de l'estació d'autobusos de la Teissa a 11:45, però es demana de ser-hi 15 minuts abans perquè són molts autocars i costa d'organitzar. I anirem cap al tram que ens hagin adjudicat per l'aparcament i llavors quan s'acabi, doncs, amb un acord del propi bus, quedarem amb l'hora per tornar cap a Olot. I es recomana que la gent porti menjar, aigua, crema del sol, córrer, etc. Perquè anem ben equipats, sí. Perquè marxem al migdia gairebé. I tornem a la nit. Al vespre, per tant, gairebé que tot el dia que passem a Barcelona en el tram. I a partir de les 4 estarem en el nostre tram, vull dir que són hores. Són bastantes hores. Com s'ha, en la manifestació, cada any el fem, des de les entitats s'ha fet una crida un any més a que torni a ser multitudinària. Per què és important que siguin multitudinàries? Bé, un moviment com el republicà, que es basa doncs, en la força de la gent, en l'altíssima participació que hi va haver en el referèndum, en la victòria en el referèndum, en que és una situació en la qual necessitem tenir doncs, un suport molt important de la població. Una de les maneres que hi ha de mesurar el suport que el projecte de la República té avui és en aquest tipus de manifestacions. Per tant, com més siguem, com més catalans i catalanes siguem el dia 11 a Barcelona, més clar serà el missatge que estarem donant en diverses direccions, en direcció al govern espanyol, de que busqui una solució política a la situació actual i aturi d'una vegada la repressió, però també doncs, als partits polítics catalans, per si tenen algun dubte de quina ha de ser la direcció i el temps en el qual s'han de moure els esdeveniments, jo crec que també ho tindran molt clar. I afegiria que són dies de festa, ve molt bé marxar, però penso que pensem que nosaltres podem anar a la manifestació de l'11 de setembre. Hi ha molts presos i exiliats que voldrien ser-hi i que realment no hi podran ser. Per tant, per ells, per nosaltres i pel país, és important que fem l'esforç i hi anem. I anem cap a Barcelona, cap a Barcelona el dia 11 de setembre. Uh-huh. Has comentat una mica aquests missatges que s'haurien d'enviar. Em sembla que des de les entitats sobiranistes també amb aquesta diada i amb la campanya de difusió s'ha fet especial èmfasi també a nivell internacional. Els vídeos i les accions s'han traduït en diversos idiomes. És important també que a nivell europeu i mundial es doni a conèixer cada vegada una mica més aquest anhel? Sí, per descomptat. La voluntat, diguéssim, de donar informació en un context internacional i pues, just abans del referèndum doncs, que hi hagués una internacionalització de la situació, sempre ha estat la voluntat, no? Tant de Unió com de l'ANC. En el moment en què tenim exiliats polítics, que tenim el president Puigdemont que està fent una feinada increïble des de l'exili a Bèlgica, hi ha molts mitjans internacionals que comencen a veure que la situació s'ha de resoldre, no? I per tant, com més siguem capaços de fer sentir la nostra veu a fora del nostre territori i nord enllà, doncs tot això sempre ens anirà a favor, perquè els nostres valors que són de pacifisme i de democràcia són àmpliament compartits per la societat europea. Des dels darrers dies se sent a dir
que entorn a l'1 d'octubre, que és una mica també entorn al que gira la manifestació, Fem la República, perquè va haver-hi el mandat de l'1 d'octubre, és en el que es basa. Les samarretes són corals, en base també a les cintes que lligaven les urnes de l'1 d'octubre. Es diu que entorn d'aquesta data, o van creixent els rumors o les declaracions per part de les entitats sobiranistes de que s'hauria de fer algun acte de país, en alguns casos fins i tot es parla d'una aturada. No sé què en pensem i què hi diem des de la Garrotxa. Mira, des de la Garrotxa ens trobem, en parlem, i veiem que l'1 d'octubre cau en dilluns. Llavors, el dilluns és el dia que nosaltres, cada dilluns a 7:45, ens concentrem davant de l'Ajuntament. Llavors, estem parlant de veure com podem amplificar això, però no tenim encara res decidit, no podem avançar. Per tant, estem mirant, aviam què és el que hi podem fer, però encara no tenim res tancat, no? Estem movent molts fils, però aquests fils encara no han vestit una samarreta o no tenim un teixit. De moment tenim els fils. Doncs estarem pendents d'aviam què acaben teixint aquests fils que hem estès. Núria, Josep, moltes gràcies per venir-nos a explicar com serà la manifestació de Barcelona de l'11 de setembre. Esperem que vagi molt i molt bé. Segur que hi anirà. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres, la diada serà el dimarts 11 de setembre. Abans, però, a Olot i a la Garrotxa hauran passat les festes d'altura. Ara anem a tornar-nos a fixar en aquest esdeveniment més pròxim i parlarem de la campanya No és No, que es posa en marxa des del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa en contra de les agressions sexistes i la LGTBI-fòbia.